Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. A l'Extraradi, a la bisecció, quan vulguis, Carme Chameleon. Tens la regla Emília i no et trobes bé, i demà tens un examen, ja ho sé, però no aprens res quan et queixes i no aprens res si tens por. I si demà el boli no et guixa, usa el tampó, usa el tampó. Calma, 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 calma't, Emília. No tinguis por, no tinguis por, que tota crisi es supera amb enginy. I tu tens enginy, tens molt d'enginy. L'endemà t'examines del carnet, és el segon intent i ho has de fer bé, per no pagar una altra xifra, per no perdre l'altre ronyó. I si fas alguna errada, fes-la amb amor, fes-la amb passió. Calma, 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 calma't, Emília. No tinguis por, no tinguis por, que tota crisi es supera amb estil. I tu tens estil, tens molt d'estil. Obriré un bon cava per celebrar que això s'acaba. Ja no tens cap més examen, no em donaràs més la tabarra. I és que no aprens res quan et queixes i no aprens res si tens por. Si d'aquí uns mesos t'avorreixes, hi ha solució, fes oposicions. Calma, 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 calma't, Emília. No tinguis por, no tinguis por, que tota crisi es supera amb enginy. I tu tens enginy, tens molt d'enginy. Emília, aquesta versió del Dia de la Barbota, molt millor que el Carme Chameleon. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.